Barcelona és la tercera ciutat més feliç del món. Aquesta és la conclusió d'una enquesta feta per la firma GFK Custom Research a 10.000 persones de 29 països diferents. Oh, definitely. How could you not be happy with this weather and the beautiful architecture? I would say there are more smiles in Barcelona per capita, but you know, I love New York. I tant, que és una ciutat feliç. Home, només cal veure el clima, oi? Que és una ciutat feliç, té molt a gust. Barcelona, sí. Tu passes bé a Barcelona? Sí. Els atractius culturals, l'oferta comercial i el seu bon clima són els factors que fan que la capital catalana se situï en tercer lloc, només per darrere de Rio de Janeiro i Sydney. C'è una città con tanti servizi, strade molto ampie, pulite. È solo il secondo giorno che ci sto, però già mi ha colpito. Por ejemplo, la gente que en el mercado, la gente que siempre sonríe, siempre te viene a buscar para vender. El tiempo también. Yo creo que son bastante felices porque la ciudad s'ha engrandit, la ciudad de platja, la ciudad de serveis, la ciudad es turística. Yo creo que sí, estoy bastante de acuerdo. Sí, porque es muy alegre, tiene museos, tiene playa, tiene montaña. Nosotros tenemos nuestros hijos ya grandes, tenemos tres nietos y nos sentimos muy felices. Però no tothom hi està d'acord i alguns opinen que amb el context econòmic actual no és per estar gaire content. Por lo menos en estos momentos que estamos viviendo, yo pienso que no tiene motivos para ser tan feliz. Ahora, que Barcelona sea bonita, sí. El clima sí, un clima mediterrani, i a més aquest any ha fet un temps molt bo i tal, però con la crisi i tota l'atur que hi ha, és impossible que sigui una ciutat feliç. Amsterdam, Melbourne, Madrid, San Francisco, Roma, París i Buenos Aires se situen per darrere de Barcelona en aquest rànquing.